A Catalunya existeixen 4 municipis que han implementat sistemes de taxa justa de residus mitjançant l'aplicació d'un model de recollida porta a porta: Argentona, Miravet, Rasquera i Vilablareix. Entre el 2018 i 2019, el municipi de Riudecanyes també va implementar una taxa justa. Argentona, Miravet i Rasquera utilitzen un sistema de pagament per generació amb bosses estandarditzades de prepagament per la fracció resta i els envasos lleugers. Vilablareix utilitza una variant d'aquests sistemes amb un pagament per participació que premia el nombre de lliuraments de cubells de fracció orgànica i d'envasos lleugers al servei de recollida porta a porta. Argentona és un municipi de la província de Barcelona, de 12.000 habitants. L'any 2010 vam implantar un pagament per generació a la zona del nucli urbà i a una urbanització i vam extendre a la resta del municipi, a la resta d'urbanitzacions, l'any 2017. Des del 2004, Argentona és un municipi porta a porta i volíem aplicar una taxa molt més justa, més equitativa i sobretot que fes prevenció de residus. El model es basa en l'ús de bosses estandarditzades i taxades per la fracció resta de color vermell. Fins al 2012 també s'utilitzaven bosses taxades per la fracció envasos lleugers domiciliaris, però finalment es va decidir limitar a la fracció resta. Inicialment les bosses s'havien de comprar als establiments col·laboradors, però des de l'any 2012 es va voler facilitar la feina als veïns i es reparteixen cada any un número determinat de bosses en funció de la gent que viu a cada habitatge. D'aquesta manera, aquestes bosses queden incorporades a la part fixa de la taxa. Per exemple, una família de 3-4 membres pagarà 129 euros de taxa d'escombraries i tindrà dret a 2 paquets de bosses de rebuig, que són 20 bosses. Si al llarg de l'any n'hi fan falta més, les podrà comprar als establiments col·laboradors al preu taxat. El preu de cada bossa domiciliària de 17 litres és de 65 cèntims la unitat. El sistema de pagament per bossa també s'aplica als comerços del municipi, que tenen una part variable de la taxa en funció del nombre de bosses de 65 litres de resta i 100 litres d'envasos que utilitzen durant l'any. Els seus preus unitaris són de 2,5 euros i 1 euro, respectivament. Estem molt satisfets del model de recollida d'implantació del pagament per generació perquè ens ha permès millorar molt significativament els percentatges de recollida selectiva i sobretot disminuir molt el percentatge de rebuig i a més tenim una taxa molt més justa pels nostres veïns, els quals premia si fan la feina de reciclatge correctament. Vilablareix som un municipi del Gironès de poc més de 3.000 habitants que des del 2013 estem realitzant la recollida d'escombraries porta a porta. El 2018 vam decidir fer un pas més i el pagament de la taxa va en funció de participació en el sistema de la recollida selectiva porta a porta, de tal manera que aquelles famílies que participen més i recullen més selectivament les escombraries paguen menys en la taxa. El model es basa en l'ús de cubells xipats per identificar l'usuari durant el servei de recollida i quantificar la participació en la recollida selectiva d'orgànica i envasos. Per cada fracció taxada hi ha 4 trams de pagaments i a major aportacions de cubells en cadascun d'aquests trams, menor és la taxa. La taxa d'escombraries es paga conjuntament amb el rebut de l'aigua, quota constant trimestralment, i és l'últim trimestre de l'any en què es regularitza. I a aquelles famílies que tenen dret a una taxa més reduïda els baixa la taxa de l'últim trimestre de l'any. Per la recollida comercial s'aplica una taxa variable basada en un preu unitari per litre i el volum total dels contenidors sol·licitats per a cada fracció: orgànica, paper, vidre, envasos i resta. La valoració que fem després d'aquests 2 primers anys de pagament per participació és molt bona, perquè un primer objectiu que teníem era que s'incrementés el nombre de famílies que utilitzaven el servei de recollida porta a porta. Ja el 2018 només quedava un 5% de famílies que no estaven acollits al servei, el 2019 ha passat a ser del 3%. I és gràcies a l'esforç dels ciutadans doncs s'ha aconseguit, ells reciclen més i estan pagant menys de taxa d'escombraries.